Esport Jove és un projecte esportiu que inclou diferents esports comuns i no tan comuns. Aquest projecte estarà actiu a partir de l'octubre, dos dies a la setmana. Pues mira, és una iniciativa des del Patronat Municipal d'Esport. Sempre havíem treballat en programes per a tots els nens que estan doncs, als TEIPs, però no s'havia treballat en programes esportius de cara als nens dels IES. I aleshores, aprofitant que els IES han sol·licitat tot el que és la jornada que a la tarda no van a l'escola, vam dir, home, és una bona oportunitat per fer un programa esportiu per tots els joves que per les tardes puguin venir a fer esport aquí al pavelló. És un programa esportiu que és el fet d'obrir les instal·lacions esportives, que els nens puguin trobar un espai aquí fent esport i sentint-se a gust. Aleshores es farà una mica uns esports a la carta, és a dir, es farà una reunió prèvia amb tots els joves, a veure quines són els seus esports que volen fer, quines són les seves expectatives, i també es combinarà amb sortides els divendres. Els caps de setmana, doncs a l'hivern, doncs es té programat unes sortides a la neu, després el tema de la primavera, una baixada de barrancs, anirà en funció una mica de la demanda i del que als joves els vingui de gust fer. Tots els participants que es vulguin inscriure ho poden fer ja adreçant-se al Patronat Municipal d'Esports.